Molt bon dia a totes i a tots. El meu primer pensament és per la vostra salut i la salut dels vostres. Espero sincerament que estigueu bé en aquests moments difícils que ens toca viure. Moments difícils, moments d'angoixa, moments de por, en els quals la nostra comunicació és absolutament determinant. La nostra comunicació com a persones que dirigim persones, però també com a mares, pares, com a amics, com a germans o com a companys. El que fem ajudarà o no ajudarà i per tant crec que val la pena fer-hi una reflexió. El webinar que us proposem des de Fundació Factor Humà és precisament per pensar en aquelles coses que hem de fer especialment bé en aquestes circumstàncies. Perquè estem convivint amb un virus, el Covid-19, que ens afecta la nostra salut, i estem convivint amb un altre virus, que és els rumors, que és la desinformació i tot aquest món que s'està creant, que ens ha dut internet. Internet ens du coses molt bones. Podem fer aquest webinar gràcies a internet, però també ens du coses molt estranyes i molt dolentes, i és que ens està intoxicant brutalment. En tot aquest context, què vull fer? Us vull parlar de com fer una bona comunicació que ajudi a les persones del nostre entorn. Quines coses podem i hem de fer bé perquè les coses vagin millor i quines coses hem d'evitar. I quines coses hem de fer diferents, perquè en el moment molt especial en el que estem, algunes coses les hem de fer una mica diferents. Jo us vull proposar tot això partint del que la neurociència ens explica de com la comunicació impacta en el nostre cervell. Hi ha algunes coses que crec que les hem de tenir en compte, perquè són inèrcies comunicatives que tenim i que no ens funcionen del tot bé. I també amb 7 recomanacions molt concretes que us animaré a tenir present perquè la nostra comunicació sumi, la nostra comunicació ajudi i la nostra comunicació faci que les persones del nostre entorn elles ho portin millor i nosaltres ho portem també millor. Siguem molt conscients que les emocions es transmeten, s'encomanen també les emocions. I el que hem de fer i ens toca fer és encomanar les emocions necessàries, les que ajudin, i això és el que vull exposar en la meva presentació. Us convido a ser-hi presents. La presentació tindrà una bona part de preguntes que m'encantarà contrastar i respondre, totes aquelles que sàpiga respondre, i us espero amb molta il·lusió en aquest webinar de Fundació Factor Humà. Gràcies.